A continuació, poden intervenir per fixar posició. En primer lloc, l'il·lustre senyor Joan Laporta. Bé, moltes gràcies, molt honorable presidenta. Il·lustre diputada que presenta la moció a favor que el pla de reformes no afecti als serveis sanitaris ni a la qualitat de les prestacions, el punt 1. A favor, en el punt 2, també que el pla de reformes no afecti ni a la capacitat de treball dels quiròfans ni a la disminució de la realització de proves diagnòstiques i a la disponibilitat dels llits. També en el punt número 3, a favor, pel fet que comparteixo la racionalització de l'estructura administrativa i de govern i a més també estic a favor de garantir la transparència del sistema sanitari públic i també, com afegia amb una esmena, o afegeixes amb una esmena la il·lustre diputada d'Iniciativa, de totes les empreses que tinguin finançament públic en aquest sector. També a favor de promoure davant del Govern de l'Estat una modificació de la legislació farmacèutica que inclogui i prioritzi els genèrics, atès que representa la despesa farmacèutica, honorable conseller, i aprofito per saludar-lo, el 21%, si no tinc mal entès, de la Conselleria de Sanitat i, per tant, la solució dels genèrics ho trobo que és una bona proposta. També promoure davant de l'administració de l'Estat el que fa referència a la participació de les comunitats autònomes a l'hora de definir els continguts de les prestacions farmacèutiques, el finançament i la fixació de preus, perquè no succeeixi el que ens va dir vostè l'altre dia, que passa avui per avui, que la ministra Leire Pajín regala anticonceptius i Catalunya els paga. Per altra banda, també el punt 5 a favor perquè prioritza la incorporació dels genèrics i informar una comissió de seguiment. El que sí que m'agradaria, il·lustre diputada, que el fet d'haver elaborat aquesta moció tan bé i a més que crec que té el suport d'un ampli suport, els hagi fet veure a vostès que la dependència política i la dependència financera que tenim de l'estat espanyol no beneficia en res als ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Moltes gràcies.